és més grossa i caça les baies per alimentar les seves cries. La vespa asiàtica ja és aquí. Avui l'hem enregistrada a unes caseres de Solla. Mira, ja l'he agafat. Una investigadora de la universitat ha visitat avui aquesta finca on la família d'apicultors propietària l'ha detectat per primer cop. A mitjan mes d'agost vaig posar unes trampes per capturar mosca de soliva, per tenir un control de sa plaga, i va ser a una d'aquestes trampes que vaig trobar dues vespes bastant grosses i molt estranyes que jo no coneixia. De la universitat confirmaren que es tractava de la vespa asiàtica. Aviat altres apicultors de la zona també alertaren que n'havien vistes. Per això, els experts creuen que ja s'ha establert aquí i que, igual que el becut o el mosquer tigre, serà molt mal de fer evitar que s'escampi. Aquesta espècie en concret, quan ha arribat a altres països, per exemple a França, s'ha estès per tot el país, igual que aquí a Espanya, va arribar per la zona nord i se va anar estenguent. Ja hi ha diferents comunitats on s'ha estès. En Tomeu i la investigadora recorren la zona cercant el niu de les vespes. És gros i sol estar a més de 8 metres d'altura. Trobar-lo ara és molt important perquè és el moment bo per actuar. La greu amenaça és per l'apicultura, però clar, no només per l'apicultura, des del moment que pugui anar minvant les poblacions de polinitzadors aquí a les illes, pues serà una greu pèrdua a nivell i implicacions a nivell ecològic. En Tomeu compta que en els darrers 5 anys la població de baies ja ha minvat molt i no sap per què. Ara, a més, ha de veure com les vespes devoren les seves abelles.